Us saludem en aquest espai de l'entrevista a Penedès Televisió. Avui, més que l'entrevista a Penedès Televisió, que sí, que ho és perquè ens esteu veient, però també ens esteu escoltant des de Ràdio Vilafranca i, de fet, podríem dir que l'entrevista és d'alguna manera una mica radiofònica. Estem justament en aquest locutori de Ràdio Vilafranca, que és un espai que coneix molt bé la nostra convidada, la Susana Villagrasa. Susana, benvinguda. Bona tarda, gràcies. Dic que aquest és quasi gairebé casa teva, aquest lloc, eh? Sí, es pot dir que sí, que fa molts anys que fem ràdio aquí, doncs de 11 anys. Em recordo que vam venir a parlar amb el director, a veure si ens donava un espai de ràdio per donar visibilitat a les dones, i en seguida ens va dir que sí. Teníem ja una cadena de ràdio al Canal Blau i ara, a dia d'avui en tenim 4, Portem 4 cadenes de ràdio, al Vendrell i Ràdio Manissel. I això ens ha donat molta visibilitat, molta veu en femení i molta trajectòria de grans dones del passat i del present, junt amb la Montse Balada. Tu, Susana, ets la presidenta de Talent Femení, aquesta associació, que ara ens explicaràs quina feina fa, què és aquesta associació, però justament a motiu d'això, de l'impuls de Talent Femení, dedueixo que vau anar trucant porta en porta als mitjans de comunicació d'àmbit comarcal, Alt Penedès, Garraf i Baix Penedès, i així va sorgir aquesta col·laboració amb Ràdio Vilafranca, que ens deies de fa uns anys. Per tant, sí. De fet, devíeu portar un any d'existència, no? Sí. Va ser molt a l'inici, perquè nosaltres vam fer premis a Vallformosa, els primers premis, i vam venir a demanar-li amb el director de Ràdio Vilafranca que si volia venir a gravar els premis. I de passo que ens donés algun espai radiofònic. I acabàvem de sortir, perquè va ser quasi 9 o 10 mesos abans que es va fundar l'associació. Què és Talent Femení? Talent Femení és una associació de dones, empresàries, directives i executives, que va sortir d'una iniciativa de 4 dones potents d'aquí de tot el Penedès, i que volíem donar visibilitat a les grans dones de les nostres comarques, a part de fer una xarxa de suport mutu i de poder donar visibilitat a totes aquelles dones que no sortien, perquè és ben veritat que el món ha evolucionat en aquests anys, però en aquell moment havia molta dona. Nosaltres vam fer un estudi i a tot el Gran Penedès havia 45.000 dones que eren caps de projectes, líders i propietàries d'algun negoci. I no se sabia això. Llavors vam dir, hi ha un ninxo de mercat important per poder aflorir, i realment vam aflorir molt amb aquests 12 anys d'història, no? I vam començar a premiar a grans dones del nostre territori i fer-les conèixer. I això ens ha donat empoderar, fer jornades d'empoderament, fer jornades de networking, que la gent faci negoci entre elles. També hem fet una comunitat, que jo dic que sempre el Talent Femení ha tingut una franja d'edat bastant jove, d'una mitjana edat. Vam tenir una època que sí que havia gent més gran, però ara torna a ser aquest talent femení de 40 a 55 anys, una franja que estan fortes, empoderades, que són molt capdavanteres en projectes i en negocis. I llavors això ha fet que aquesta gota d'oli es anés fent gran i pogués aflorir, i això ha passat per aquí, per la ràdio, moltes vegades, havent portat gent que la gent no coneixia, no? Però els teníem al costat de casa, a més a més. Sí, els teníem a casa, sí. El 14 de novembre hem de tenir aquesta data al cap, que queda poc, queda un mes i escaig, perquè em sembla que és quan celebreu novament una altra edició dels Premis de Talent Femení. Aquest any fem 10 anys de premis, fem una gala bastant multitudinària, la fem a la Vilanoveta, a l'espai del Mates Arnalot, i farem una gala que vam convidat a moltes premiades. Durant aquests 10 anys d'història vam premiat a 94 dones i 2 homes. 2 homes també? Sí, carai. Perquè fa 2 anys vam instaurar un premi que és el He for She, que té un perquè, si voleu us ho explico. El He for She neix de les Nacions Unides, la Emma Watson,
en un congrés Woman, va dir que si no fèiem els nostres discursos davant dels homes i buscàvem la igualtat al 50-50 i reivindicàvem davant dels homes i premiàvem amb aquells homes que ens empoderaven a poder ser líders, no tindríem la igualtat real. A conseqüència, nosaltres vam treure un premi que donem a un home que dins de la trajectòria del talent femení ens ha anat ajudant. És a dir, vam premiat el primer gestor que ens va portar els contes, l'any passat vam premiar el director general del Melià Catalunya i Espanya, que també ens va obrir les portes. Aquest any tenim un altre home que premiarem. És a dir, anem reconeixent que aquell home en aquell moment, fa 10 anys, que no era el que tenim ara, va creure en aquest projecte i va poder treure a la llum aquestes dones, perquè s'ho va posar dintre la cartera. I molts amb els discursos que ells fan quan reben el premi diuen jo, dintre del meu equip, he fet la igualtat real, 50-50, he agafat dones, he empoderat dones, he donat grans càrrecs dintre, i això ha sigut perquè creuen en aquest projecte, no?, amb la igualtat. I per això donem un reconeixement. Jo sempre he dit que el talent femení algun dia, i espero poder-ho veure, sigui talent en general, no? Talent, homes i dones... Sense distingir si és femení o masculí. Sí, clar, l'únic que fins que no tinguem la igualtat tindrem de dir femení, I de moment em sembla que encara queden anys. Queda una miqueta. Malauradament, no? Sí. I no sé fins i tot si queda més feina en el futur que en el passat més immediat, perquè tal com està la societat d'avui en dia, sembla que anem una mica enrere. Com allò del drac, 3 passes endavant, 3 passes enrere. Sí, n'hi ha molt a fer. S'ha fet molt, però n'hi ha molt a fer. I sí que és veritat que n'hi ha un aire, sigui per temes polítics o per temes que volen crear un mal amaró, però a la història s'ha demostrat que cada vegada que la dona ha assolit una mica aquesta igualtat, ha sortit un aire i les ha fet fora, no? Jo crec que no podem defallir, jo crec que una de les paraules que m'he quedat amb aquest Beijing més 30 és dret humà la igualtat, les dones són drets humans i els homes també, és a dir, sense uns i els altres no som ningú i tots tenim els nostres drets i tenim de lluitar per aquesta igualtat real, no? I crec que tenim de començar a creure que tots tenim una mare, una filla, una àvia, i volem el millor per aquestes persones que són persones igual que els homes i les dones. En aquests premis talent femení, què distingiu? És a dir, com trieu les guardonades en aquest cas? No? Dintre de la Junta es posen sobre la taula noms de dones amb trajectòries diferents. És a dir, nosaltres premiem 10 premis, trajectòria, vinicultura, el TIC i la comunicació, socialment compromesa, la innovació, el He4She, me'n deixo algun, ara quedaré malament. No passa res. Però premiem a diferents tipus de dona amb el món de l'esport, premiem a diferents dones en diferents trajectòries i que hagin destacat en aquell any. I que siguin del territori? Del territori, sí. Territori, diem, a Vegueria Penedès, per entendre'ns, Sí, i algú nacional. Però, nacional es pot dir, a vegades la trajectòria d'un hort sempre és, en general, nacional, però no vol dir que mirem molt que sigui catalana, d'aquí, però a vegades per circumstàncies és de l'àmbit nacional i en diferents àmbits a vegades arriben fins a la Barcelona, no? Però són catalanes, totes són catalanes. Sempre són noms rellevants. Ja podem avançar el nom d'aquest any o encara no? Sí, mira, la premiada d'honor és l'Helena García Meleno, que és ha sigut periodista igual que vosaltres durant molts anys a TV3
TV3 i ha sigut molt reivindicativa en el món femení i, evidentment, doncs, la premiarem. I deixeu-me dir un premi, només perquè estic molt il·lusionada, m'ha costat molt. Tindrem a les campiones, les que van quedar terceres de la Copa Amèrica. Ben volgut premiar perquè ha sigut la primera vegada que s'ha fet una regata en femení i més a Catalunya i van quedar en tercer lloc, patrocinades per una empresa catalana i hem aconseguit arribar amb elles i la Sílvia vindrà a recollir el premi i si pot venir acompanyada de les altres dues dintre de l'embarcació, doncs vindrà. Per mi és un honor i posar en valor tot aquest esport que no tenim per la mà en femení. I tant, i tant. Com va sorgir Talent Femení? És a dir, ens deies abans que eren 4 persones, 4 dones amb talent que van decidir associar-se, ajuntar-se amb aquesta entitat. A partir d'aquí, quins objectius es van marcar? És a dir, quina és la feina o l'objectiu principal de l'entitat? L'objectiu principal era empoderar les dones que fossin directives executives i empresàries. Les 4 dones que es van obrir va ser Quieta Domènech, Teresa Barbagal i Noemi Cano, i jo mateixa. Elles em van donar tot el suport a la idea i ho vam tirar endavant. Ara tinc una junta de 10 persones i ben canviat junta, ben renovat, tenim altres objectius, però sí que és ben veritat que ben fet molt l'empoderament, el networking, el fer negoci sobretot i el que es coneixin unes a les altres. I una de les paraules que jo deia a l'inici, això no és el patio de mi casa, jo venia amb totes a fer negoci, a presentar l'empresa com a tal o si eren caps de projectes, però sense criticar-nos, totes érem diverses, diferents, de diferents edats, però jo sempre deia que es tenia de valorar cada un com era, perquè és ben veritat que totes som diferents. Tenim un objectiu igual i és veritat que hi ha una sinergia que ens uneix, no? Però sí que és veritat que totes som diferents, totes tenim un estil, totes tenim maneres de treballar diferent i sí que és ben veritat que estan rodejades de dones empresàries o directives aprens molt. T'emmiralles amb les grans líders, no? I veus quina trajectòria porten, com fan les seves disciplines, com apliquen el seu lideratge a l'empresa. Això, per la petita empresa, és un aprenentatge molt bo, perquè evidentment aquesta persona que té una gran empresa ho transmet com a natural i més quan està amb distents, no? Perquè una de les coses que vam fer, a part de fer activitats, no vam fer activitats en una aula, vam fet sempre fent el possible per empoderar el territori nostre i conèixer nous espais. El patrimoni que a vegades creuem tot un oceà per anar a veure i tenim una platja meravellosa a Vilanova, tenim Sitges, tenim el Penedès, les vinyes que són com la Toscana d'Itàlia i tothom se'n va a la Toscana. I aquí tenim grans vinyes, grans enoturismes, grans vins per poder deleitar. I és ben veritat que jo des de que porto dintre del món del talent he conegut molta gent del vi, molta gent de la restauració, de la cultura, ben conegut museus que potser no haguéssim entrat. Últimament vam fer la visita al Vinseu, que ha fet tota la reforma, i vam quedar meravellats, perquè jo l'havia vist a l'inici i ara amb aquest canvi... Un canvi substancial. És preciós. I vam tenir l'honor que ens vam fer una visita privada i va ser molt maca, molt. Hi ha qui diu que si els problemes del món, com per exemple ara tenim conflictes bèl·lics molt importants al nostre entorn i al món en general, si els problemes del món s'haguessin de resoldre i estiguessin en mans de les dones, es resoldrien de maneres diferents i potser més ràpid que no pas en mans dels homes. Ho creus, tu, això? Bueno, jo crec que sí, perquè dintre del fet de ser dona, nosaltres, dintre de la conciliació, dintre del haver sigut mares, tenim de dialogar molt perquè una criatura es porti bé, perquè el teu company pugui conviure amb tu, la convivència. Tenim altres maneres de fer. Jo sempre dic que la suma home i dona
és la clau de l'èxit, perquè jo admiro molt, a mi m'agrada molt parlar amb homes, perquè sempre aprenc. Teniu una mirada molt executiva i molt recta, i la dona és com a més conciliadora, més harmònica, però clar, a vegades per conciliar tot un equip de treball necessites això. Perquè a vegades un director d'aquests tan forts, l'empresa no treballa a gust. A vegades si hi ha una dona entremig, doncs n'hi ha un ambient de treball més amable. No vol dir que no es faci la feina. Són maneres de treballar i de fer. I és com treballar amb harmonia i diferents mirades, és a dir, a l'hora de presentar un projecte. Jo sempre faig una comparativa amb les ampolles del vi. Des de que les dones estan als dissenys gràfics de les ampolles no són totes iguales. I les etiquetes són diferents, en diferents colors, en diferents imatges. Abans era tot lletres, posava el nom de la bodega i poca cosa més. Des de que hi ha les dones dintre del Consell d'Administració s'ha canviat l'aire, no? Això ens dona que hi ha una altra visió. I jo sóc una d'elles que a vegades compro un vi per l'ampolla, no per el que hi ha dins. Per l'etiqueta. Per l'etiqueta, o per la forma de l'ampolla. Això també fa que creixi el mercat. Perquè proves aquell vi i potser aquell vi està molt bo, a part de que l'ampolla sigui bonica i l'etiqueta també. Per això dic que hi ha una altra manera de pensar. La vida té diferents colors, no és tot blanc i negre, és de colors i la tenim de veure de colors. I l'harmonia i el treballar amb equip, home i dona, jo crec que és fonamental. A part, a dia d'avui necessitem que totes les cases es mantinguin en 2 sous. Hi ha molt poca gent que es pugui donar el gust de tenir la dona a casa i ell treballi i guanyi molts diners. Avui dia tot està molt car i, evidentment, també aquesta dona ha fet tot un esforç per estar al capdavant, a treure's una carrera. Hi ha un 60% de les universitàries són dones. Evidentment, n'hi ha molt a fer, però sí que tenim gent molt capacitada. Que els currículums secs crec jo que tindrien de ser, perquè avui dia que tenim el gust de poder tenir una baixa paternal, que abans ens castigaven per això, però ara ja no. Ara l'home també pot agafar aquesta baixa. Ha d'agafar la baixa. L'ha d'agafar obligatòriament, però jo crec que aquestes criatures que han nascut en aquesta època tindran una visió pare i mare. Aquest pare educa diferent de la seva mare. I els ensenyarà un altre tipus de cosa. És a dir, aquesta criatura ha guanyat que té la cura del pare i de la mare, i el pare també ha vist l'esforç que és tenir una criatura, perquè abans sí que tenien criatures, però el pare s'anava a treballar, que exercia la feina, però no sabia el que era un nen plorar perquè li creixen les dents o perquè té mal d'orella o... Entens? Jo crec que aquestes criatures tindran aquesta vessant més humana de saber com és un pare i una mare en diferents conceptes. A Talent Femení també, des del primer any o des dels inicis, vau tenir clar que calia també desenvolupar projectes de caire social d'alguna manera, no? Sí. Degut a... Nosaltres vam fundar l'associació i el haver fet aquest estudi de mercat tan rellevant va fer que portéssim un cartipàs molt maco. I jo quan vaig anar a l'Institut Català de la Dona, quan vam veure el cartipàs, va dir, carai, si totes les associacions fessin el mateix, totes les associacions tindrien èxit, perquè vosaltres veu fer un estudi com d'empresa, de mercat, a on podíem arribar, quines capacitats tenia. Això ens va donar peu a entrar al Consell Nacional de Dones de Catalunya. Aquell any, justament, feien un viatge al Congrés Women, 60 Women, que vam tenir l'honor de ser convidades i vam anar a les Nacions Unides. Allà es va dematxacar... Estats Units, en aquest cas? Sí, amb la Comissió Catalana, que era la primera vegada que una associació de la vegueria anava a les Nacions Unides, s'aixecava en una sala on hi havia diferents dones de tot el món i deia, nosaltres som d'un territori que és del Penedès Garraf, i explicàvem quines eren
tot el teixit empresarial que teníem al voltant i totes les característiques que teníem. Això ho vam fer i es vam aixecar en aquell moment. I arrel d'això, quan vam tornar, vam dir que teníem de fer alguna cosa pel benestar de la dona. I vam preparar un projecte que va fer la Lídia Rodríguez, que era el Terra Vine i Dona, que era empoderar una dona que hagués sofrit maltractament i buscar-li feina. Amb tot el temps que vam fer el Terra Vine i Dona, vàrem empoderar 7 o 8 dones, ara no em vull equivocar, 7 o 8 dones que els hi vam trobar feina, que van poder desenvolupar la seva vida individual i poder gaudir d'elles mateixes. Llavors les acompanyàvem, els hi donàvem formació, els hi buscaven treball i a vegades jo amb la Lídia havia fet moltes coses de portar-les a la feina, fer tràfics de portar-les a la feina perquè no tenien mobilitat, no havia autobús fins a la nau on anava. Després va haver una noia que la vam rescatar i la vam posar dintre del Corte Inglés. Aquesta noia havia patit una amenaça de mort, el marit. Tots aquests projectes es van portar a terme. L'únic que portava molta dedicació i com tota la vida tu tens moltes hores però a vegades no en tens i no havia una continuïtat i el van paralitzar. Ara tenim un altre projecte que és el Club Sènior. Jo tinc dones que ja són jubilades, que han sigut líders, però que la primera etapa de la seva jubilació es dediquen a ser àvies, a no fer res. I de cop, com han sigut tan actives, volen fer alguna cosa. Troben un buit. Sí. Llavors ens venen i ens diuen, escolta'm, i si poguéssim anar als instituts a donar unes xerrades? Elles expliquen, moltes d'elles que han fet un treball masculí, empoderar els joves que tenen de decidir la carrera a la segon d'ESO o al quart d'ESO i diuen quines avantatges tenen o quines dificultats han tingut a l'hora de poder fer el seu lideratge. A conseqüència, fan una xerrada explicant la seva vida. Transmeten l'experiència, en aquest cas, I, ho vam fer a Camp Joliu i ara ben començat als instituts del Garraf i anem creixent, perquè tenim aquest teixit de dones molt, molt potents que volen fer això. Susana, estem parlant de talent femení, ens parlaves de 12 anys des de la seva fundació, 10 anys farà aquest novembre dels premis, però, aviam, això és una tercera part, potser, de la teva dedicació al món femení i l'empresa, no? Perquè abans de l'existència de talent femení, tu ja feia anys que et dedicaves d'alguna manera o altra a donar suport en aquest àmbit. Sempre he tingut inquietuds. És a dir, jo he sigut empresària des de molt jove i vaig començar amb 19 anys i fins ara he sigut empresària. Ara treballo per una gran empresa, però en aquell moment he treballat 32 anys com a empresària. I, evidentment, creia molt en les associacions, perquè, evidentment, dintre de l'associació, quan tu entres en una associació empresarial, fas contactes i fas negoci. Llavors, en aquell moment, va començar a veure aquesta sortida de la dona. I, vaig estar a Dones d'Empresa, que ja vaig tindre el goig de ser vicepresidenta. D'allà vaig anar a Business Professional Woman, que va ser l'associació més antiga de tot el món, que té 110 anys d'història, fundada per una sueca, i allà em vaig començar a codejar amb dones que tenien associacions de tota Espanya i de tot el món, i em van començar a dir, home, tens un territori que és com tierra de nadie, ni és Barcelona ni és Tarragona, que hi ha una distància prudencial gran perquè la gent es mobilitzi, i és molt ampli. Per què no muntes alguna cosa aquí i muntes una associació de dones
i de lideratge en femení. Bueno, vaig començar a enredar i vaig muntar l'associació. I a més és un territori aquest que tu deies, que és el del Penedès-Garraf, que és ric també amb empresa, amb empresariat, és un dinàmic, és un espai dinàmic. És molt dinàmic. És molt dinàmic, hi ha molta gent i moltes dones amb molta emprenedoria, amb ganes, amb petit negoci, perquè realment és el que diem, tenim un ventall molt gran de població, amb grans riqueses, i això dona riquesa. És a dir, tant la restauració en plan de costa, a l'interior també hi ha molt bona restauració, Jo sempre tiro cap a casa meva, però realment hi ha molt bona restauració, bons vins, i tot el que és una gran empresa, indústria d'automoció, hi ha molta cosa de molt gran nivell. Evidentment, això ha fet que el talent femení es vagi incorporant dintre de tots aquests petits i grans negocis, i aquí estem. El 14 de novembre, dèiem, la data 14 de novembre, que és el dia en què feu la festa grossa, no?, de l'entitat. I aquest any, tindrem, a part d'aquestes dos premis que ja he comunicat, tindrem a la Carme Ruscallera, que ens vindrà, que l'havíem premiat, ens ve la Imma Pedemonte, ens vindran moltes enginyeres que hem premiat, molta gent que hem premiat vol compartir aquests 10 anys, perquè sempre han dit que el dia que els hi van donar un premi van notar que la gent els felicitava per alguna cosa, no? I evidentment aquell premi els hi ha donat un creixement important com a persona, com a dona i com a líder dintre de la comarca. I què més bo que brindar totes juntes, no? Susana Villagrasa, nosaltres només que podem fer que felicitar-vos com a entitat. Gràcies. I a títol personal també felicitar-te per aquestes iniciatives, les d'abans i les d'aquests darrers 12 anys al capdavant de Talent Femení. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. I deixem aquí l'espai de l'entrevista per avui. Tornarem amb una altra entrevistat o entrevistada la setmana vinent. Que passeu molt bon dia. Adéu-siau.